Si un jugador mata una fitxa fora de la zona i alhora fa una figura, primer el jugador tornarà a tirar i després entrarà en joc la fitxa morta. Si es produeix dins la zona, el jugador tindrà, a més de la fitxa capturada, el premi que correspongui a la figura. Si ho ha fet amb laterals, haurà de moure l'altre lateral. Si ho ha fet amb la punta de la fletxa, no tornarà a tirar perquè no podria moure el comodí.